vosaltres. M'han encarregat que us expliqui tots els fets relacionats amb l'illa del tresor. Anem a buscar el tresor, res no podrà aturar-nos. Anem a buscar el tresor, junts el podrem trobar. Volen que us expliqui tots els fets, sense desvetllar la localització de l'illa, ja que en ella encara s'hi amaguen riqueses incalculables. Tu, noi, com et dius? Jim Hawkins, senyor. Acosta, Jim, vine. Aquest és de confiança. Veus aquest cofre? Necessito que em facis el favor d'amagar-lo. Per fer això, aquí tens 50 doblons. Tot va començar una nit aquí, a la taverna de l'almirall Bimbo. I quin tipus d'aventures? De pirates. De pirates? Sí, Jim, de pirates. Entre tu i jo, són els millors. Aventures en el mar, tresors, damiseles en perill. Només hi ha la mort dins d'aquest cofre. Això és el que va dir. La mort. I si és veritat? I si realment és en William Satdossos? I a dins hi ha el mapa de l'illa del tresor? Au, va, Jim, que no ets cap criatura. Creus de debò que podem trobar un tresor de llegenda amb el que hi hagi aquí dins? És un mapa. Què? És un mapa d'una illa. En aquest cofre no hi ha resposta, si el mires bé pots trobar. De somnis i d'aventures, un gran tresor en el mar. Billy! Tu! Així de les habitacions, tot! I troba el cofre. Com? Vés a les habitacions. Sí, ara mateix. En aquest cofre no hi ha resposta, si el mires bé pots trobar. Pots trobar. De somnis i d'aventures, tresor en el mar. Així que tu ets el vailet que té el mapa del tresor. Doctor, que no havia dit que havien de ser discrets. El capità és de total confiança. Hola, Jim. La sopa estava molt bona. La meva cama és un bon exemple. Va ser un tauró? Tauró, diu! Tauró, diu! Tauró! El mar que veig és un món que dansa tota hora. El mar és amic, sempre l'he somiat. El mar que veu és un món que tots enamora. El mar és amic, sempre hi pots comptar. Oh, no te'n pots fiar, és un terrible enemic. Quan sembla que el mar és un monstre. A prop del mar sento que vinc, mai no me'n podria separar. Del mar sento que visc i És un camí genial. Terra! Terra! Per fi hem arribat! Has sentit, Jim? Terra! Sí, doctor, ho he sentit tot. Avanci a poc i ensenyi'm les mans. Prou. Parli. Doctor, Jim, no volem cap més ferit ni cap més víctima. Saben perfectament que som superiors en nombre. I amb veus una cavallesa fortuna i jo... Pirates. Pirates, si vostè ho prefereix. Doncs els pirates i jo volem proposar-li un negoci. El tresor del capità Flint! Sí, sí, sí! Joies, or monedes, dones, perles, el ser com un rei, sedes i
i vestits llampats, sabates molt lluents. Amb tot això podríem tots tornar a Anglaterra i poder ser l'enveja de nobles dames i lacais, fer somnis realitat. Fer somnis realitat. Fer somnis realitat. Fer somnis realitat.